Una altra de les tradicions molt arrelades al voltant de la Setmana Santa és la de les palmes i els palmons, que els padrins regalen als fillols el dia de Rams. Es tracta d'elaboracions treballades artesanalment, totes elles fetes a partir de fulles senceres de palmera, que segons la mida i característiques acabaran esdevenint palmons, unes peces més grans, llargues i senzilles, o palmes, més petites però més treballades. Un dels pocs llocs on encara podem trobar palmes i palmons és a la botiga Duran de la plaça Major de Banyoles, on mantenen viva aquesta tradició centenària que va iniciar l'avi de la família quan tenia el negoci d'esparter. Cada any elaboren prop de 800 palmons i palmes de totes mides, ja que de palmes n'hi ha des de solapa fins a tan grans com aquesta. Com que són peces artesanals, no n'hi ha dues d'iguals, i per crear les més decorades i creatives es pot trigar una o dues jornades senceres a tenir-les enllestides. En el procés de creació, primer es treballa la fulla, que servirà de base per al palmó o la palma, i després s'hi van afegint les decoracions, totes elaborades també creuant, relligant, cosint i unint el mateix material. El fet que cada cop quedin menys artesans que es dediquin a crear palmes i palmons ha fet que persones d'arreu de la província de Girona acudeixin a la botiga Duran de Banyoles per continuar mantenint viva aquesta tradició, que rememora l'entrada triomfal de Jesús a Jerusalem, on, d'acord amb la Bíblia, va ser rebut per la multitud amb rams. Estem a les portes de la Setmana Santa i, de fet, les tradicions pròpies d'aquests dies arrenquen al voltant de la processó de la Mare de Déu dels Dolors d'aquest divendres 8 d'abril. Bunyols, tortells i mones de Pasqua seran protagonistes d'aquests dies i el forn de pa pastisseria Jaume Figueres ja ho tenen tot a punt. Aquesta és una de les temporades més importants de l'any, tant que la feina comença a principis d'any. Bueno, nosaltres ja a finals de mitjans gener, finals de gener, ja estem mirant, aviam, les pel·lícules de Disney que han sortit, però ara últimament, com que hi ha tants dibuixos, tantes cadenes que fan, i els nens tants de videojocs i de llocs, que és una mica de popurri, saps? I fem una mica de cada. El tema Disney... Sempre, de tots els anys, han sortit. En Mickey, la Minnie, aquests, sempre. Els temes clàssics són, any rere any, els que tenen més èxit. Futbol, cotxes, princeses o castells en formats que el forn de pa pastisseria Jaume Figueres personalitza el gust del client i, fins i tot, hi incorpora alguna sorpresa més enllà de la creació de xocolata. Molta gent me l'encarrega. M'envia una foto i diu, mira, fes-me una mona per aquesta foto. D'una pel·lícula, d'un videojoc, o de lo que sigui, o del net, o de la neta. Així és més personalitzat, més de llançacions. Jo, al tenir una màquina de tinta comestible, podem jugar amb això. A més, els típics ous, a les cases, vull dir, tot ens ho fem nosaltres. El que també faig molt jo són guardioles, que això és doble regalo, que és... la mona baix i la guardiola dalt, com ara aquest any tinc de l'Spiderman, del Cars, de la Minnie. En tinc una sèrie que... I a la gent els agrada molt perquè aquella guardiola és petiteta, però ja la tenen a l'habitació del nen o de la nena i la tenen per tot l'any. I allò és un regalo que, clar, hi pensen tot l'any. És com la mona que se'ls ha de vigilar que no s'ho fotin tot de cop perquè agafen un empatx que no vegis. Treballar la xocolata no és una tasca fàcil. Cal ajustar amb precisió la corba de temperatura per aconseguir el resultat més atractiu i apte per al modelat. El tractament de la xocolata ha de ser molt matemàtic, perquè si és, o sigui, de gust no el perdrà, però el color i la brillantor sí. Si és un grau més o un grau menys. Vull dir, si les veieu, les mones... totes, no hi ha cap taca, no hi ha cap de llocs, perquè vigilen molt sempre les temperatures exactes i si surt malament ho repetir-ho i ja està.
L'establiment aquests dies està ple de mones a tots els racons, de totes mides i per a tots els gustos. De fet, al llarg de tots aquests dies al voltant de la Setmana Santa n'arribaran a elaborar unes 250. Ara aquí dintre n'hi ha 140, però ja n'han vingut a buscar i pel ram també se'n venen moltes. I després per la Setmana Santa, cada dia, pues, la gent et diu mira que vindré dimarts, que vindré dimecres, depèn del dia, a vegades, i nosaltres perfecte. I el dilluns de Pasqua, que sempre nosaltres el dilluns tanquem, però el dilluns de Pasqua treballem perquè així estirem una mica més, està més repartida i doncs més joc. Hi ha gent que se'n va i venen dilluns a buscar-la. Perquè a Barcelona el dia de la mona és el dilluns de Pasqua. Però molta gent marxa i després tornen a la nit. En canvi, nosaltres ho tenim molt repartit amb aquests, ja aquesta setmana i la Setmana de Ram. I la Setmana Santa, la Setmana Santa és la que més, diguéssim. Però ara cada any se n'ha repartit més, amb aquests 15 dies. Al costat de les mones de Pasqua, els tortells de ram són uns altres dels protagonistes d'aquests dies. Aquí en preparen de molts tipus i en tres mides per ajustar-se a cada família. Els típics de sempre són els de massa pa. Però acaba fent més de crema, perquè els obrim i fiquem crema i ho cremem. Clar, queda un gust espectacular. Després els de nata, amb brioix, nata amb full. Vull dir que hi ha una sèrie, una gamma de... Sí, massa pa, tot el que ens demanin. Massa pa, nata, crema, trufa... I continuant amb tradicions de pastisseria, els bunyols també tenen molt èxit a Banyoles, en aquest cas al voltant del Divendres de Dolors. Aquí a Banyoles, bueno, ara s'han deixat de posar Dolors, però hi va haver-hi una època que hi havia moltes Dolors. I el dia del Dolors és un dels dies més forts a casa nostra de vendre brunyols, sobretot de brunyols. Jo ara demà compto fer-ne uns 150 quilos. Perquè els pandonistes també ens han encarregat brunyols i aquí s'encarrega molts perquè hi ha molts de Dolors. Jo, la meva mama es diu Dolors, les meves ties es diuen Dolors, hi ha molta gent que va haver-hi una època que se posava molt Dolors. I és un dia que quasi diríem, si no és, podríem fer la festa petita aquí a Banyoles. I també algun tortell d'aquests petitets se'n fa. Però us hem guardat una sorpresa pel final. Abans de marxar del forn de pa pastisseria Jaume Figueres, ens aturarem per descobrir una mona gegant i molt especial lligada a la història local, ja que representa la Ramona, el peix fenomen que durant dècades atreia visitants, turistes i curiosos per les seves grans dimensions. Clar, les coses d'aquí ens agraden molt, vull dir que, com ara les cansalades, o sigui, sot tradició i història, diguéssim. Tenia la idea aquest any, com que la Pasqua ja ha vingut una mica més tard, de fer una figura gegant i si pogués ser de... I vaig pensar amb la Ramona. Hi ha gent estrangera que, amb la mà o així, que se'n recorda de la Ramona, d'aquell, bueno, allò, deu ser una llegenda urbana que diu que es menjava 15 quilos al mes, que jo me recordo d'haver-la vist. I després em van parlar amb en Simon. Per a crear-la, Jaume Figueres no ha escatimat hores i dedicació i ha comptat amb la col·laboració del mestre Miquel Brugués Costabella. Jo amb 20 anys vaig anar a aprendre a casa seu i ara ell està jubilat i encara me fa classes. I ell ha sigut un honor. Jo per mi és una emoció molt gran, no? Perquè d'allà on t'has après, que encara te'n vagin ensenyant. És que aquest tipus de gent, que ha sigut el mestre dels mestres, perquè havia estat a l'escola d'hostaleria, ha ensenyat a 660 alumnes, em va dir. Vull dir, és un honor de que pugui, i el seu fill, que pugui estar d'aquí de pastisser també. La Ramona, que ja ha estat exposada a la botiga durant uns quants dies, ha generat molta expectació. Simón i Mònica Rodríguez, les dues generacions actualment al capdavant del restaurant La Carpa de l'Estany, s'han mostrat molt contents i agraïts de contribuir a mantenir viva aquesta part de la història de Banyoles que encara molts i moltes recorden i està vinculada a la trajectòria de la seva família. La veritat que quan en Jaume Figueres em va proposar i em va donar aquesta idea, que diguem-ne pel dia de la mona
podia fer una mona de la Ramona, doncs a mi em va semblar fantàstic, i més vinguent d'ells, d'un gran professional com són com a pastissers, amb una casa centenària que tenim aquí a Banyoles. Llavors, a partir d'aquí, ja la mecànica del cap i de les idees van començar a sortir, hòstia, i bueno, i ens ha encantat, com ens la va presentar, doncs encara més, perquè hem vist que és una cosa, una peça molt ben feta. Qualsevol tema que està relacionat amb la Ramona, des de casa, li hem tingut sempre una aprecia molt especial. Hem de pensar que aquest peix va estar entre la família i de cara al públic, que la gent no podia venir a visitar allà als aquaris de la pesquera número 10, durant 60 anys. I això va crear una relació i una estima per part de l'avi de casa, l'avi Lero, que quan es va morir, doncs normalment quan es morien els peixos, d'aquella època els enterràvem allà davant aquell pàrquing que teníem, on ara hi ha la carpa, no? El restaurant La Carpa. Doncs allà els enterràvem i la carpa de la Ramona, l'avi deia, no, és que no es pot enterrar. No. I jo vaig dir, doncs saps què farem? La dissecarem. La dissecarem i les posarem al públic perquè pugui gaudir un altre dia de poder-la veure així. I sempre hi hem tingut molta consideració, per això com en Jaume em va comentar de fer-ho, per nosaltres va ser una gran satisfacció i molta alegria, la veritat, per part de tots. Realment la Ramona va ser un emblema per la ciutat molt important i que hi ha molta gent que se'n recorda quan venia a Banyoles a visitar la ciutat i venia a visitar la Ramona, que és un peix que el meu besavi, l'avi Pepet, va pescar. Jo me'n recordo molt perquè va conviure entre nosaltres i recordo moltes anècdotes que ens explicava l'avi Pepet a l'hora de vendre els cacauets, que en la mainada donava els cacauets allà a la pesquera, i realment en tenim molts bons records, molta gent, molts banyolins i gent de fora que venia a visitar la ciutat de Banyoles. Llavors aquesta iniciativa va ser com una il·lusió per part de tota la família i amb aquesta Setmana Santa poder gaudir de la Ramona aquí a la fleca de Can Figueres. Llavors nosaltres durant tot el confinament en el xiringuito La Ramona vam estar venent cansalades també de Banyoles, de Can Figueres, perquè vam fer aquesta sinergia que és molt important perquè hi hagi aquesta mobilitat d'aquesta gastronomia de la ciutat nostra, i tots els banyolins durant tot el confinament era la seva il·lusió venir a casa, poder compartir un moment de dolç a la Ramona. Hem creat aquesta marca La Ramona, que també hem fet un mallot de bici. Hem creat un punt de trobada, de bike friendly, de tots els ciclistes que es poden parar en allà davant de l'estany i gaudir un moment dolç a la Ramona. El meu besavi m'agradaria molt que pogués veure totes aquestes accions que hem anat fent amb el peix que ell va pescar, que és la carpa, la Ramona, però bueno, el meu avi actualment ho està gaudint també i té molta il·lusió veure'ns aquestes dues generacions pròximes que estem de la mà d'en Jaume Figueres, doncs creant il·lusió tot aquest emblema de la Ramona que havia sigut a Banyoles. Doncs molta gent gran, però gent de la meva, de 40 anys, de 45 anys. Diu, escolta, jo me'n recordo que vaig venir a veure la Ramona de petit i li vaig tirar el pipo, perquè venia molta mainada, abans hi havia un pipus d'aquests tubets que eren com una goma especial, i la Ramona, com li tiraves alguna cosa a l'aigua, el que feia, pujava, s'ho empassava, i evidentment si era comestible s'ho menjava, i si no, ho llançava. I la mainada, el seu fet de veure que la Ramona s'empassava el pipo, ja estava content i deixava anar el pipo. I això es va convertir en una tradició que molts pares venien amb els nens a fer això, a llançar el pipo a la Ramona. I ara aquests nens que van llançar el pipo a la Ramona, resulta que diumenge passat passen per aquí davant i veuen la Ramona. I això, molts van venir a dinar a casa i diu, tu, acabem de veure la Ramona i ens ha fet molta il·lusió, es fan excursions des de Lloret, gent, mira, ara perquè el tema de Rússia és tan latent, però venien russos de Lloret l'any passat i aquest any també, expressament, feien parada a Banyoles
per veure l'estany, evidentment, i una de les coses que els ensenyaven, perquè ells tenen molta afició a la carpa allà, aquesta carpa, si us hi fixeu, si veniu allà a la carpa i la veieu, és una carpa que no té escames. És una carpa reial, una carpa mirall. I amb ells els hi feia molta gràcia aquest tipus de carpa. I venien russos a veure la carpa aquesta. I tot això, doncs, vulguis o no vulguis, crea unes sinergies bones. I el comerç crec que és això. Respecte, promoció i sobretot memòria. Memòria a el que havien fet els nostres avis i els nostres pares i gràcies a més també estem aquí. Curiositats, anècdotes, històries i sinergies que es generen amb una mirada a la història de proximitat. Des de l'agost del 2021, Banyoles ha incorporat a la seva oferta gastronòmica un nou local amb caràcter propi, Tequilas y Tacos. Es tracta del projecte personal de dos germans hondurenys, l'Edgardo i en Johnny, uns apassionats de la cuina i el bon menjar. Després de l'experiència d'haver treballat en un establiment de restauració a Banyoles, van decidir emprendre el seu propi camí en aquest sector. Fa 8 mesos o més o menys van treballar en un restaurant d'aquí a Banyoles també. I, bueno, el meu germà i jo és que hem estat pensant en independitzar-nos, diguéssim, no? I això de l'hostaleria ens va agradar molt i, bueno, en el temps i en això de la pandèmia, que vam estar a casa, vam pensar molt bé en obrir un restaurant. I, bueno, l'opció era aquesta, que nosaltres, que som de... Bueno, d'Honduras, ja ens agradava el menjar mexicà i aquesta temàtica, la cultura mexicà i tot això. En principi era anar cap a Girona, però els lloguers eren molt costosos, per poder fer els traspassos eren preus impressionants, de 200.000 a 300.000 euros. Doncs mira, ens va sortir l'oportunitat de poder agafar aquest local que està superbé en un millor preu i, bueno, ja després va sortir de nosaltres per la temàtica, el muntatge i tota la decoració. Amb aquests ingredients i amb molta feina al darrere, l'agost del 2021 obria portes Tequilas y Tacos, un local que no és només un restaurant, sinó una experiència. Som un restaurant de gastronomia mexicana amb una mica de menjar hondureny típic i, bueno, un bon ambient juvenil per estar amb la família, amb els nens, amb els amics, en un lloc que pots venir i prendre una cervesa i també pots prendre una copa de vi, una mica diferent a lo que normalment ja hi és en Banyoles. La cosa és que vinguis i et sentis com que estiguis a Mèxic. Saps? Que estiguis com que sentis com que has sortit del país, l'ambient, la música i després el menjar, això es transmet moltes coses bones. La carta és una combinació en harmonia de diferents tradicions gastronòmiques. A banda de la cuina mexicana, la protagonista, també hi trobem plats propis de la cuina mediterrània i hondurenya. No, estem a Banyoles, estem a Catalunya, hem pensat en posar una mica de menjar mediterrani d'aquí, local. Per exemple, les tapes, que no faltin les braves, que no faltin els entrepans, saps? Això, bueno, no ho volíem perdre perquè estem aquí i som d'aquí. També hem posat una mica de brasa, una mica de carn a la brasa, que això també està superbé. Tenim unes costilles, que això és un dels plats més importants que tenim a la carta.
Llavors, les carns, els adobos, els condiments... una altra cosa de... Això ja és gastronomia mexicana. Això porta la seva ciència. Una carta especial i un local també especial amb una decoració que permet submergir-se en l'ambient mexicà. No en va, tant per la carta com per la decoració, han buscat assessorament de professionals molt vinculats a la cultura i la gastronomia mexicana. Vam parlar amb persones mexicanes, jo tinc un amic mexicà i ell me va parlar de, bueno, la majoria de coses, de la cultura, les seves costumbres, el menjar, la decoració, i me va aconsellar algunes coses. Llavors, lo de la carta vam trobar un xef ja directament, vale? Vam parlar amb ell, ell ja es dedica a això, a obrir restaurants, i ens va aconsellar alguna mica. Doncs, llavors, a partir d'aquí, amb les nostres coses mediterrànies que ja tenim i amb la seva gastronomia mexicana, doncs mira, hem juntat tot i a partir d'aquí va sortir la carta. D'entre les especialitats que podem escollir al menú, hi ha alguns plats especialment recomanables. A més, també tenen moltes opcions per a vegans. Tenim un plat que es diu gringa. La gringa és un plat de... és una truita de farina, diguéssim. És una truita de farina a la planxa que es fa amb la carn que vulguis, pot ser de pollastre, la cochinita pibil, que està, és molt coneguda a Mèxic, és molt coneguda, i per exemple, la carn de pastor. Això és carn de porc que es fa de diferents maneres. ¿Vale? Els adobos són molt diferents, els condiments, i bueno, al final la gringa aquesta va... doblejada a la meitat, amb formatge fundit i en un parell de minuts a la planxa i queda superbé. Per exemple, tenim un plat típic que es diu aperrillada catratxa, ¿vale? Que això l'hem tret del nostre país, d'Honduras, diguéssim, no? La idea era aquesta, de posar carn a la brasa, que ja la gent d'aquí Banyoles, d'aquí Catalunya, d'Espanya, ja li agrada molt, i fer, com diguéssim, un plat típic bo per poder compartir entre dos o tres persones, que els agradi a la gent d'aquí, que li agrada a la gent latina, a la gent mexicana, a tothom. També tenim opcions veganes. Tenim una carta de vegans i vegetarians a part, que poder tenim tacos de nopal. I aquest és un plat que a la gent li agrada molt i el pots combinar amb qualsevol cosa. Pot ser en un burrito, amb uns tacos amb formatge fondit, o amb una gringa, a poder estar amb uns nachos. La gent us demana i queda... us ha agradat moltíssim, sí, sí. I és que la carta presenta moltes possibilitats, amb l'objectiu que tothom qui visiti tequiles i tacos pugui trobar el que més li encaixa. Però n'hi ha moltes opcions. Ja n'hi ha plats per compartir, n'hi ha plats principals, n'hi ha tapes, doncs... jo crec que si vens amb dues persones amb dos o tres plats per la nostra carta ja quedaria superbé. I la gent marxa molt tipa. Normalment s'acaben portant-se el menjar que queda. En aquests mesos que fa que van posar en marxa l'activitat, ja han rebut molts clients i clientes i estan contents de l'experiència que poden brindar. Tot i això, estan molt pendents d'escoltar les opinions i llegir les ressenyes que els deixen per tal de millorar en tots els aspectes. Bueno, de moment obrim cada dia, vale? Obrim des de les 10 del matí fins a les 11, poder. 11-12 de la nit, quan ja hagi marxat ja tota la gent. Però la cuina en si, s'obre des de la 1 de la tarda, la 1, i fins a les 11. També fem servei a domicili cada dia i, bueno, la idea és aquesta, que la gent s'acostumi de que hi ha un local obert cada dia que pugui anar. A banda de l'opció de fer un àpat al local o del repartiment a domicili, també es pot encarregar un menjar i recollir-lo al local. Per cert, que si és el vostre aniversari, hi ha una promoció especial que fa que celebrar-ho a Tequiles i Tacos sigui una bona idea. Qui compleix anys està convidat.
ja pot venir a dinar o sopar el seu dia de l'aniversari i té d'haver d'una beguda, un plat principal i un postre. En principi, la idea és aquesta, és que el client marxi content i que vingui amb la seva família i nosaltres ja fem la resta. Ja fem la resta de posar-li la cançó, de que estigui bé, que estigui content i que mengi gratis, sobretot. Si voleu traslladar-vos a Mèxic sense sortir de Banyoles, fer un bon àpat i compartir una bona estona en un ambient familiar i agradable, tequiles i tacos és, sens dubte, una molt bona tria. Us invitem a que proveu una mica del nostre menjar, perquè aquí poder el 40% de la gent d'aquí, per exemple, d'aquí Banyoles, poder encara no provar menjar mexicà. I aquests tenen uns sabors que, bueno, que quan els proves t'enamores. T'enamores perquè la gent pensa que el menjar mexicà és tot picant. I realment no, realment no. Realment les salses que portem de molt de picant venen a part. I cada carn té un sabor molt diferent. Quedareu molt contents de venir perquè tenim un bon ambient, un tracte superbé amb els clients i, bueno, us invitem a que proveu, una mica de la nostra gastronomia, del nostre menjar, del nostre ambient, de tot.